travel and dreaming again. Maybe this... Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. La primera escapada del 2023 la fem per la comarca del Baix Empordà. És un cap de setmana de febrer i quan arribem a Monells ja és negra nit, però això no ens impedeix fer un primer tomb pel casc antic. Bon dia, somiatruites! Avui hem dormit a Monells, un poble molt i molt bonic. De fet, són tres pobles que formen un únic municipi. Cruïlles, Monells i Sant Salvador de l'Eure, crec, o alguna cosa semblant. Ja sabeu com això dels noms? Vaig una miqueta peix. Ja us ho escriuré aquí sota. I comencem un cap de setmana per la zona de Girona. Crec que ara estem al Baix Empordà, potser estarem també pel Gironès i veurem alguns pobles ben bonics. Esperem que us agradi. Fins ara! Doncs avui hem dormit aquí. Hi ha una carretera al costat, però val a dir que de nit no passa quasi cap cotxe. I estem just, bé, molt a prop del que és l'entrada del poble. Si sou de cinema, sabreu que aquí a Monells es va gravar la pel·lícula 8 cognoms, o 7, eren 7 o 8, bueno, és igual, 7 o 8 cognoms catalans. Monells és un poble medieval construït al voltant de l'antic castell. Es conserven part de les muralles i torres que encerclaven el poble d'estil romànic i també trobem elements gòtics a la plaça de l'Oli, al carrer dels Arcs i alguns finestrals. La plaça porticada de Jaume I és on es celebrava, a l'època medieval, un mercat molt important. Aquesta hora del matí encara és ben buida, però a poc s'anirà omplint de visitants. El nom del poble
es pensa que pot tenir el seu origen en els molins que aprofitaven l'aigua del riu Rissec, que transcorre pel centre del poble i que actualment divideix el poble en dos veïnats. Que vaig aguantant això. L'església de Sant Genís es troba al barri de la Riera, a l'altra banda del riu. Està documentada des del segle XI i conté elements romànics, gòtics i barrocs. I tornant al barri del Castell, trobem l'Hort Eclèctic, un projecte que disposa també d'un espai tancat on fan tallers de floristeria i que es pot llogar per altres activitats. Té molt bona pinta. De ceràmica, el que sigui. Eclèctic. Us deixaré l'enllaç a la descripció. Doncs us recomanem moltíssim la visita a Monells. Si la preveieu amb temps, mireu a la web de l'Ajuntament, perquè hi ha visites guiades gratuïtes al monestir de Sant Sadurní de l'Heura i a algun altre lloc. A nosaltres no ha coincidit i no ho hem pogut fer, però segurament que val molt la pena. Ara anem a veure cap on anem. No desconnecteu i continueu. I si encara no ho heu fet, aprofiteu ara per subscriure-us al nostre canal, que és gratis. Doncs estem a Sant Sadurní de l'Heura, a un parell de quilòmetres de Monells, i també pinta molt bé. L'església de Sant Sadurní de l'Heura es va construir al segle XVIII, però no hem pogut accedir al seu interior per veure-la. Els carrers estan força buits
i no havien cap tipus de negoci o botiga, excepte un restaurant que està a l'altra banda de la carretera. I això ens permet passejar i gravar amb tota tranquil·litat. A banda de veure el poble, que s'acaba ràpid, tot s'ha de dir, trobareu indicacions per fer diverses rutes senderistes i explorar les Gavarres. Sí, per aquí ens hem ficat amb la pelotilla, on hi havia un pàrquing abans. Però ben ample. Sí, ben ample fins que has de fer la volta. A l'entrada del poble, hi ha aquest senyal de pàrquing i nosaltres ens hem ficat aquí, perquè dins del poble la podeu liar amb una autocaravana. I tampoc hem vist cap espai així una mica habilitat, suposem que es refereix a aquest. Això és el monestir benedictí de Sant Miquel de Cruïlles. És del segle XI i hi ha visites guiades. Heu de mirar a la pàgina web de l'Ajuntament dels de Monells. I ja comença la floració. El capítol s'acaba aquí, però no el dia. Encara ens donarà temps de visitar un parell de pobles més abans de pernoctar a Madremanya. Però això serà el proper episodi. I és que un cap de setmana pot donar per molt. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is the sign, I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. 'Cause usually I race scene forward so fast, I miss a lot of the